una cosa que no s'acostuma a tractar en el dia a dia. O sigui, sí que moltes vegades ha comentat que beure molt o drogar-se és dolent, però en realitat no saps què comporta. Sí que informats, però no que crec del tot conscienciats. O sigui, sí que ens diuen que vale, això fa això, però una cosa és que t'ho expliquin altres veure-ho. O sigui, en general no crec que hagin vist activament el que fa les persones, simplement et diuen el que fa i ja està. Crec que això podria ser millor ara d'entendre com funciona això. Sabem que és dolent, però no sabem per què. Llavors jo crec que es podria sempre com explicar una mica millor.